Benvinguts a Ribarroja TV. Aquesta setmana ha sigut molt completa, amb propostes tant culturals com festives. Especialment ha destacat el començament del Nadal, que aquest any va ser màgic en el nostre poble de Ribarroja de Túria. Però de seguida vos contem moltes coses més que han passat, perquè en aquest programa tots i totes tenim veu. Fem un repàs del ple ordinari de desembre. Celebrem el segon esdeveniment d'Aplec, l'Àgora de Pensament Lliure Espai Cultural. Ribarroja del Túria celebra el Dia de la Policia Local. Coneixem els detalls de Patrulla en Acció, un nou programa sobre la policia de Ribarroja. Fem un resum de la presentació de la Falla del Túria. Ribactiva Empreses, un nou projecte que acosta l'administració al polígon industrial. Ribarroja de Túria premia les iniciatives sostenibles. Celebrem les sextes jornades d'economia circular. Encenem l'arbre nadalenc com a símbol de l'arribada del Nadal. Com sempre, tindrem qüestionat l'horatge, els esports i l'agenda del cap de setmana. L'últim ple ordinari de l'any va tindre lloc el dilluns per tractar les qüestions més rellevants per al municipi. El ple ordinari del mes de desembre es va iniciar, com de costum, amb l'aprovació de l'acte anterior. A continuació, en la part resolutiva, el primer punt va correspondre a l'otorgació de distincions de la Generalitat al personal de la policia local, que es va aprovar per unanimitat. També es va aprovar, amb el suport de totes les forces polítiques, la guia didàctica elaborada per la secretària de la Corporació Municipal i l'acord relatiu a l'increment de serveis de correus en les àrees empresarials. Després va ser aprovada l'ampliació del terme sol·licitat per l'agent urbanitzador Bellaguit, amb l'abstenció d'Esquerra Unida Podem. La sessió va comptar amb una moció presentada pel Grup Popular a favor d'una televisió pública més plural, proposta que no va eixir endavant en tindre el suport de Vox, Compromís i Esquerra Unida Podem i el vot en contra del Grup Socialista. En el despatx d'urgències es va acordar el reconeixement dels assoliments dels esportistes locals amb el favor de totes les forces polítiques. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. En la part d'informació, impuls i control dels òrgans del govern, les qüestions tractades van ser la dació de comptes de l'estudi de viabilitat de reestructuració agrària, de les novetats en el Pla de Contractació Anual 2023 i del Pla de Control Financer. Finalment, es va donar pas a les preguntes de cada partit que van tractar sobre els detalls tècnics de la construcció del nou trinquet municipal, així com les del públic, que es van centrar en la moció del PP sobre els mitjans de comunicació municipals. Si vols tornar a veure el ple, pots fer-ho a través del compte de l'Ajuntament de Ribarroja en YouTube. Aplec, l'Àgora de Pensament Lliure, Espai Cultural de Ribarroja, va tindre com a segons convidats especials a l'expresident de la Generalitat, Ximo Puig, i al periodista Enric Juliana per parlar de l'actualitat política. L'Àgora de Pensament Lliure, Espai Cultural, ofereix als ciutadans de Ribarroja l'oportunitat de conèixer temes en profunditat de la mà d'experts en la matèria. Després de la cita inaugural a càrrec del director d'Amnistia Internacional, Esteban Beltrán, ara ha sigut el torn de Ximo Puig i Enric Juliana per a mantindre el llistó encara més alt. El tema a tractar esta vegada va ser l'actualitat política més immediata, en relació amb el llibre que l'expresident de la Generalitat va publicar poc després de les eleccions de maig. Avui era una conversa en la que estàvem analitzant la situació política actual i també el que ha passat durant aquests anys en la Comunitat Valenciana i el que pensem que pot passar en el futur. En definitiva, estem en un moment apassionant d'Espanya i també de la Comunitat Valenciana, en moltes dificultats, en moltes incerteses, però també en esperança. Jo el que he fet a través del llibre que he publicat és analitzar el que ha estat aquests 8 anys de govern, de progrés, d'entesa, en el que tots els indicadors econòmics i socials han millorat gràcies al conjunt de la ciutat valenciana. Enric Juliana, periodista i director adjunt de La Vanguardia, va compartir les seues reflexions sobre els esdeveniments que han marcat el món de la política nacional i també autonòmica en els últims mesos. Jo diria que hem parlat bàsicament de 3 mesos, del mes de novembre, que és el moment actual, del mes de juliol, que és quan es van fer les eleccions generals, i del mes de maig, que són el moment de les eleccions municipals i autonòmiques. Sense maig no hi hagués hagut juliol i sense juliol no haguéssim tingut aquest mes de novembre que hem tingut. A més, el públic va tindre l'oportunitat d'interactuar amb tots dos per traslladar-los les seues preguntes i reflexions.
I és que l'objectiu d'APLEC és incitar al diàleg, l'aprofundiment i la comprensió dins de la societat. La reflexió és fonamental, sobretot quan les coses van tan de pressa, quan hi ha tant de soroll, quan costa una mica distingir les coses més importants de les coses que no ho són tant, en el moment de la reflexió, de poder intercanviar idees i fer d'una manera tranquil·la, penso que és important. És el moment de pensar, de reflexionar des del respecte. El que necessita una societat és respecte i necessita que el pluralisme pugui ser exercit amb normalitat i sempre la diversitat d'opinions, però amb respecte. Ja esperem amb ganes la tercera edició d'este projecte cultural que, d'assegurat, ens farà replantejar-nos moltes de les coses que donaven per sabudes. El Dia de la Policia Local es va celebrar a Riba-roja amb un reconeixement a les persones que es posen al servei de la ciutadania per garantir el seu benestar i seguretat. L'Ajuntament de Riba-roja de Túria ha celebrat la 7a edició del Dia de la Policia Local, entregant 54 reconeixements a agents locals i altres cossos de seguretat pels seus serveis excepcionals en 2023. L'acte va tindre lloc en un context on Riba-roja compta amb el major nombre d'agents locals fins ara, 67 en total, la qual cosa el convertís en un dels municipis amb més agents per habitant de la Comunitat Valenciana. Avui celebrem el dia de la nostra policia local. És un dia d'encontre, però també un dia de reconeixements, de donar distintius a tot el treball que han estat realitzant la nostra plantilla de policia durant aquest any. També a totes les col·laboracions que hem tingut amb Protecció Civil, Bombers, Guàrdia Civil, inclús felicitacions de treballadors i treballadores del nostre Ajuntament. Riba-roja és un poble que va creixent d'una manera exponencial i això suposa abordar diferents reptes. Es tracta d'un dia molt especial per a tots els agents, que dia a dia posen els seus esforços en contribuir a la seguretat de Riba-roja amb formació constant, esforç, dedicació i professionalitat. Significa el reconocimiento al trabajo, al esfuerzo, a todo un año dedicado al pueblo de Riba-roja, dedicado a nuestra profesión, a lo que sentimos, a lo que vivimos, a lo que sabemos hacer y para lo que día a día nos formamos, nos entrenamos y nos volcamos, nos abrimos, nos dedicamos, porque para nosotros este día lo que significa es el culmen, el reconocimiento a ese trabajo que tanto nos importa a nosotros y tan importante es para el pueblo de Riba-roja. En primer lloc, es va felicitar els condecorats, on es va destacar la labor de la Guàrdia Civil i la seva col·laboració amb la policia, així com la contribució de civils i membres de Protecció Civil. És un honor i una gran responsabilitat com a alcalde de Riba-roja representar a tota la corporació municipal i a la ciutadania del nostre municipi i reconocer públicament vostre treball, vocació de servei, vostra col·laboració amb la ciutadania i vostre compromís sempre desde la lealtad con nuestro pueblo. Este es un reconocimiento a toda la institución por hacer que aflore entre los vecinos y vecinas de Riba-roja ese sentimiento de seguridad que tenemos cuando os sentimos presentes. La unitat canina va rebre una menció especial per la seva labor en control, prevenció i educació i es va lliurar una distinció al gos Buda pel seu rendiment en el subcampionat d'Europa de xocs de policies i bombers. També es van lliurar premis a agents i civils per actes de salvament, especialment un en destacat. Donem moltes condecoracions i moltes felicitacions, però la més destacada va ser l'operatiu que es va desplegar al nostre riu en l'accident que va haver amb un menor, que gràcies a l'acció ràpida de la nostra policia es va desencadenar d'una manera correcta i adequada. A continuació, es va reconèixer la trajectòria de l'agent Maria de l'Esperança Gadea Guardiola, pionera en l'ingrés de dones en la policia local, així com la labor de Verónica Blanco en el foment d'igualtat i la col·laboració amb la policia local. També es va destacar la labor de la unitat de menors i la formació impartida en centres educatius. En l'acte es va retre homenatge a figures rellevants com l'anterior alcalde de l'Eliana, José María Ángel Batalla, i l'anterior regidor de Seguretat, José Luis López Galdón. Per finalitzar l'esdeveniment, els assistents van poder veure el tràiler d'un documental realitzat per la televisió local, Patrulla en Acció, que s'estrenarà el 12 de desembre. Una projecció que busca divulgar el funcionament i la labor intensiva de les unitats de policia local, fonamental i que de vegades passa desapercebuda. No hi
es un día importante, un año más, reconociendo esa parte de los trabajadores del Ayuntamiento, al Cuerpo de Fuerzas de Seguridad Municipales, a la, nuestra Policía Local, y como portavoz del equipo de gobierno y como portavoz del Partido Socialista, nuestra máxima admiración, respeto y agradecimiento a la gran labor que hacen, que es hacernos sentirnos seguros en nuestro municipio. Buen día a totes y a tots. Estem aquí en el Dia de la Policia Local de Ribarrotxa, del nostre poble. I res, felicitar a tot el cos de la Policia Local per la llavor que fa dia a dia junt als ciutadans i per als ciutadans de Ribarrotxa. Agrair-los, com sempre, des del punt de vista de que jo soc policia, tota la seva llavor, com he dit, i felicitar a tots aquells que han sigut condecorats, felicitats per la seva llavor, que durant l'any han sigut mereixedors de tal reconeixement. Gràcies. Bueno, avui celebrem en Ribarrotxa del Túria el Dia de la Policia Local i des del grup municipal de Compromís volem felicitar a totes les persones que han sigut condecorades per els seus servicis a tots els veïns i veïnes del nostre poble. És un dia que, com s'ha dit, reconeix aquest treball que fan les forces i cossos de seguretat de l'Estat, en concret la policia local, membres de la Guàrdia Civil, del cos de bombers i de protecció civil, que velen per la nostra seguretat i ho fan d'una forma vocacional. I això és el que avui hem tractat de reconèixer en aquest acte. Un acte molt emotiu per a les persones que han rebut les distincions i per a les seves famílies. Un dia de festa per a tots aquests membres de les forces i cossos de seguretat de l'Estat. Nosaltres, des del grup municipal de Compromís, anem a estar, com no podíem estar d'una altra manera, al costat de totes les persones que velen per la nostra seguretat i els animem a que continuïn fent-ho d'una forma professional. Moltes gràcies. És un dia molt especial, és el Dia de la Policia Local, i avui el que fem és reconèixer tant a la Policia Local com a la Guàrdia Civil, com a Protecció Civil, també a tècnics de l'Ajuntament pel seu treball i alguns càrrecs institucionals que estaven anteriorment en l'anterior govern, com Josep Maria Àngel. I bueno, la idea és que avui sigui un reconeixement a tot l'esforç que fan 365 dies a l'any, 24 hores, i que sempre estan amb els compromisos del poble, donant seguretat, estabilitat, atenent aquells que tenen un accident, els que estan malalts i necessiten una urgència, anant als polígons industrials per a prevenir robatoris, a les urbanitzacions, al casc urbà. En definitiva, és una policia integral, especialitzant-se ara en moltes més coses, com en els drons, per a poder volar i tenir una seguretat més integral, o com, per exemple, també s'estan especialitzant en el tema de la seguretat ciutadana, que és molt important, o la unitat canina que tenim, que ha guanyat un premi i han quedat subcampions d'Europa en la nostra unitat canina. Per tant, en aquest sentit, vull agrair a tots el treball que estan fent i desitjar-los que, a ells, als familiars, que seguisquen la línia, que treballen pel poble com fan, i que el poble de Ribarrotxa sempre estarà al costat de les forces i cossos de l'Estat i especialment de la nostra policia local i protecció civil. Avui estem amb Ismael i Amparo Cerezo, codirectors de quatre nous programes que molt pront es van a poder veure en Tele Ribarrotxa. Conteu-nos, què és el que anem a poder veure exactament? Bueno, pues anem a veure un programa super interessant, sobretot per al poble, perquè crec que, bueno, primer de tot, va sobre els policies locals d'ací del poble, i crec que va ser superinteressant per a la gent d'ací de Ribarrotxa perquè van a poder veure algo que no havien vist mai i que tampoc és, que no se dona visibilitat en el dia a dia o que se pensem que no passa en el poble i sí que passa. No? I és que al final en el poble som 25.000 persones, és impossible que no n'hi hagi algo. O sigui, el que passa és que, claro, vivim tan tranquils en Ribarrotxa que no se pensem la faena que n'hi ha darrere, perquè damunt és que són... Jo, per a mi la paraula és que són uns herois invisibles. Estan ahí, no ho sabem que estan, i quan te dones, i si vas un dia en ells, te dones compte de que fan un supertreball. Gravar estos quatre programes vos ha canviat la imatge que teniu uno de la policia. Sí, perquè a més hem viscut també situacions en ells, ens han contat coses, que inclús coses que no eixen en el programa, i descobrisses que fan un gran treball. Quina és la situació que heu gravat que més vos va impactar? A veure, jo crec que estem d'acord
sigue la nit de fadrins, una nit normal, que, bueno, lo típico. De fet, ja de per si a mi ja m'impacta. Sí. Tot el que n'hi ha dins de fadrins i de qualsevol altra cosa, no? Sí, però parlem concretament d'esta nit de fadrins. Sí, jo crec que va ser una cosa que no s'esperàvem, que anàrem a gravar una nit de fadrins normal en els policies, pues, a controlar els pàrquings, el botellón, tot això, en la unitat canina i tal, i ja s'havia acabat tot, se n'anàvem al retén. Sí, mos diuen, bueno, ara ja hasta el final ja no va tornar a passar res, aneu-se'n a descansar, si feu un cafè... Estàvem fent una entrevista, bueno, estàvem allà en el retén, parlant amb un company, amb un policia, fent-li... Estaban enseñamos lo que portaban en el cinturón, ¿no? Pues la aporte la pistola, el no sé qué, el no sé cuántos. Y de repente es contento de fondo. Vale, chis, senanem correguen que van a desalojar la Severa. Claro. Es que ese imatge de estar grabando el cinturón, dir, ¿qué está pasando? Que tienen que desalojar la Severa. Yo no recuerdo que pensaran que era broma. Al principio digan, vale, sí. ¿Qué? Nos están haciendo una broma, nos están vacilando. Y que senanem. Uh-huh. I de repente se veiem per el poble a 100 km per hora en un cotxe de policia, en la sirena, no sé què. Però què ha passat, què ha passat? No ho sabem. Creiem que han tirat una bomba, no sé què. I dius una bomba i l'altre diu, no, han punxat a uno. I com que han punxat a uno en fadrins? Estem boixos? Sí, però... que arribar i veure tota la gent fora, la policia fent ahí un cordó, no sé, sigui impactant, i de dir... Que casualitat, que justament avui que volem algo normal. Sí, perquè damunt diguem, ja veuràs, a fer-la amb el programa, ja no l'anem a traure. I al contrari, mos diguem, no, el més raó n'hi ha que traure d'este programa perquè s'ha de veure la feina que estan fent els nostres policies. I de fet, també hem seguit la investigació posterior. La decisió que s'ha pres arrel a això d'instal·lar un puesto de mando avanzado, un PMA, en la Severa, que també això és super novedós i super, no sé, per a un poble com a Riba-roja, que a lo millor València ni contemplen fer això o en falles, lo que sigui, i de repente així ho fem. Van en drons, van en gossos... Però és que ja no sols això, és que la policia de Riba-roja està fent cursos en xiquets xicotets. Van a les entrades dels col·legis, ja no sols per a controlar, sinó que estan contents que ho fan un poquet també per a que els xiquets s'acostumen a la imatge del policia, es saluden, es coneixen. Tenen confiança. Bon dia, Juan, saps? És superbonic. També ja entrevistarem a un home que li havien salvat la vida fent-li un torniquete. Sí. I el reencontre este que arriba, els agents que li van salvar la vida a ell, l'abraç, no sé, és molt bonic. Sí, és que, clar, la policia està en el poble i a vegades és la primera opció de tot. O sigui, ja siga un atraco, ja siga un accident de tràfic, ja, sempre és la policia, entonces tenen que estar preparats per tot. I de fet, una de les coses en lo de fadrins, jo me recordo que estàvem mirant la prèvia a fadrins i estàvem dient, bueno, portem els antidisturbios, no sé què, jo deia. ¿Antidisturbios? Està molt guai. Claro, però és que després ho penses i dius, vale, és que no va passar, però i si passa? I passa. I passa. Per això que jo crec que el programa va ser molt, molt interessant i a la gent li cridarà molt l'atenció. I n'hi ha moltíssimes coses que van a veure, lo de fadrins és un dels molts temes, i està molt, molt guai. De veritat que és una mescla entre equip d'investigació, policies en acció... Sí, també coneixem, anem a casa d'un policia. Veiem com és la vida en el seu gos, la del seu gos policia, que veiem els gossos policia, però també són... Gossos. Són animals. Gossos, i estan en casa, en els xiquets, xuant i tot això, no sé. És molt interessant, de doncs, veritat. Pareix que van ser uns programes molt complets, molt emocionants, i ja ens deixem totes les ganes de veure l'estreno. Però ara, a veure si anem a deixar a la gent amb el tràiler d'un dels programes. Molt prompte, en Tele Riba-roja. La policia local com mai havies vist abans. Al llarg de 4 programes, descobrirem l'altra cara del cos. Vos desvetlarem el dia a dia dels agents. No et perdes. Patrulla en acció. Mm.
La presentació de la Falla al Túria va estar carregada d'emoció, records i molta alegria per la proximitat de la festa que unís a tot el món faller. Amb una vibrant atmosfera marcada per la música, la traca i la càlida companyia dels seus companys fallers, les falleres majors i cinc entrants de la Falla al Túria van protagonitzar un moment especial que marcaria el començament i el tancament d'un nou cicle faller. Com és tradició, l'escut de la falla va ser testimoni del relleu de les nostres benvolgudes falleretes, així com del canvi de president infantil. L'esdeveniment va començar amb la presentació dels càrrecs infantils, amb Víctor Lagunas com a secretari, Mario Gadea com a tresorer i Ivan Zamora, que va prendre escena com el futur president infantil de la Falla del Túria. Us promet que em vaig deixar la pell en relació de l'amor d'ull a la nostra falla. Vull donar les gràcies als familiars que m'han estat acompanyant a tot i us vull molt. Seguit d'un emocionant adeu. Carmen Vázquez, carregada d'emoció, es va acomiadar del seu càrrec com a fallera major infantil de l'any 2023. Una vegada més, acudim a la cita i de nou entro bé a Cical per a despedir-me de tots vostès i del meu bonic reinat. M'ho he passat tan bé, gaudint cada moment, que m'ha sigut impossible imaginar el dia que arribaria el final d'este meravellós any. Deixant un rastre de llàgrimes, va marcar el seu pas per este important càrrec, deixant el seu banderí en l'estandard com a símbol del seu llegat en la falla. Pilar Chaparro va aparèixer del món de Pinocho, acompanyada per la melodia L'Estrella Blava. Així, va quedar presentada com a fallera major infantil de l'any 2024. La seva germana Alicia va ser l'encarregada de portar-li la banda i Carmen, la fallera major eixint, li la va posar, traspassant-li així el seu càrrec. Pilar, d'altra banda, li va col·locar la caramba com a testimoni de la seva incorporació a l'acord d'honor. En el seu discurs, Pilar va rendir un emocionant tribut a la seva família i amics fallers. Fallerets i falleretes, vos dono la meva paraula que aquest any serà inolvidable per a tots. Riurem, ballarem, disfrutarem el casal de sopars i dinars, la cabalgata del ninot, l'ofrena, passacarrers, jugant a la replaça, tirant petardos sense parar. Portant amb orgull l'escut de la nostra falla en aquest any que acaba de començar. Som de la Falla al Túria i es espera un any endavant per a disfrutar! La presentació va proseguir amb una càlida salutació dels membres de la cort infantil. Els nous màxims representants infantils es van fer entrega dels pergamins. Seguit de les paraules del seu mantenidor, Ferran, un dels seus millors amics del món faller. Demostrant a poble sencer que és l'autèntica germana, fallereta major del Túria, qui no no se l'elegida d'una falla emblemàtica. A infantils i majors, a tots vas a conquistar, a la teua família més que mai enamorar, i amb el teu bon fer, l'esforç recompensar. Pilar, vull que l'any del teu regnat mai ho pugues oblidar. Que l'experiència viscuda li senti profunda entrenda i que et sentis orgullosa i volguda. Amb tu estaré fins al final, no dubtes de la meva lleialtat, perquè on la necessites, allí m'hauràs de trobar. Així és de Pilar, nostra fallereta major, la més important d'aquest any, d'aquesta falla de solera i tradició. Tots junts, en l'escenari, van escoltar l'himne de la falla, tancant així un esdeveniment ple de tradició i emoció.
Després de la presentació de la Fallera Major Infantil i el seu president, va arribar el moment de portar a terme la presentació major. Amb l'estandard president, tresorer i secretària a l'escenari, Nerea Baca, Fallera Major de l'any 2023, va ser convidada a l'escenari per expressar-li tota la gratitud dels fallers per un any replet de felicitat i grans moments. I te volem agrair el teu saber estar. Has sigut una molt bona representant. Sols queda despedir-te en este fort aplaudiment per tot este any. Ella es va dirigir a la seva cort per oficialitzar el seu comiat. Moltíssimes gràcies. De cor i de veres vos ho dic. Heu fet este exercici tan especial que jo m'he sentit el més feliç. Poc més puc añadir, no és d'altra manera, perquè està esperant la nova fallera. Així pues, em despedís de tots vostès. Gran comissió, família d'Alcalcúrnia, per sempre visca la Falla del Túria. L'acte es va engalanar amb un enlluernador espectacle de dansa mentre s'il·luminava progressivament els elements de l'escenari, creant un ambient majestuós per a rebre a la nova fallera major, Sandra Herrera. La transició del càrrec es va realitzar amb un gest significatiu. Carla Almodóvar, una amiga pròxima, va portar la banda que Nerea Baca va imposar a Sandra, simbolitzant el lliurament del títol de fallera major. Com a reconeixement del seu càrrec ja passat, Nerea va rebre la caramba, signe de la seva incorporació a la cort d'honor. En el seu vers, Sandra va expressar el seu agraïment a tots els presents. Vull agrair a cadascuna de les persones que han fet possible el dia d'avui. Estiguem colze a colze amb mi en cada moment. Gràcies per no aguantar-me. Pilar, ara sí, ja ha arribat el moment de complir un somni juntes. Te promet un any inolvidable. Gràcies a tots per acompanyar-me en este dia tan especial per a mi. Visca Ribarroja! Visquen les falles i visca la falla del Túria. Després va ser rebuda amb entusiasme per la seva cort i els mantenidors Marcos Ramírez i Marina Roig van destacar la seva personalitat valenta i fervent passió per les tradicions falleres. Ja no va dir que avui estaria així, presentant-te com a fallera major de la Falla del Túria. Els teus somnis comencen a complir-se. Ella és locura, cordura i caràcter al mateix temps. Cordura, entre cometes, perquè contra amb un paquet d'un boli i uns bullonets a les 6 del matí, millor no saber què passa. Et desitgem, en nom de tots, que este siga un gran regnat i dels teus somnis, el millor. Ella és Sandra Herrera i Roig, del 2024, nostra fallera major. Una vegada presentats, van fer entrega dels bunyols d'or amb fulles de llorer i brillants. L'acte va concloure amb un moment especial. Tots els representants de l'any 2024 van rebre un detall floral de les seues famílies, simbolitzant el suport i l'afecte dels seus éssers estimats. L'esdeveniment va comptar amb la presència de les corts de les diverses comissions de Ribarroja i també les falleres majors del poble, reafirmant la unitat de la comunitat, ben coneguda com a Germanor. Finalment, es va fer el lliurament del pergamí per part del regidor de Falles, Alfredo Pla. Amb tots presents i l'himne de València ressonant, va finalitzar l'acte que dona inici a un nou i emocionant cicle faller.
Ribactiva ha inaugurat una oficina de consultoria en l'àrea industrial del municipi per impulsar el desenvolupament del teixit empresarial local. Ribarrotxa del Túria ha llançat Ribactiva Empreses, un servei municipal per oferir consultoria i assistència a empreses en els polígons industrials de la zona. Avui inaugurem les noves instal·lacions del servici a les empreses de les àrees industrials de Ribarrotxa, Ribactiva Empresa. Sabem que tenim així 2.200 en el conjunt del municipi i 1.300 en el que és el Parc Industrial de Ribarrotxa, i això és l'objectiu que té, és fortalir i col·laborar en les empreses. El teixit empresarial és molt important pel nostre municipi, és riquea, és ocupació, i aquestes empreses són empreses dinàmiques que donen molt de treball i exporten i cada vegada són més grans. I el que volem és reforçar aquest teixit empresarial del nostre poble i que aquesta distància de 100 quilòmetres que hi ha entre el que és el casc urbà i les àrees industrials, aquesta distància física, el que és la distància en servicis, siga mínima, no? I que n'hi hagi una col·laboració encara major entre les empreses i el propi Ajuntament. Durant la inauguració d'aquest espai, també es va presentar a l'equip tècnic i humà del servei. Trabajando para vosotros, ofreceros el mejor servicio posible. Y luego, por otra parte, desde el Ayuntamiento... I també es va comptar amb la participació de representants empresarials i associacions rellevants. És molt important que Ribarrotxa, com a un municipi dels més industrials de la Comunitat Valenciana, inclús de l'estat espanyol, tinga un servei que doni l'oportunitat a les empreses de posar en contacte l'oferta i la demanda en el mercat laboral. Penso que és una gran oportunitat també per a Ribarrotxa, per a la seva borsa d'ocupació, per a buscar oportunitats per a les persones que demanen ocupació, però també per a les empreses, per a trobar professionals per a les seues tasques. Però quines seran les competències d'aquest servei? Lo que hacemos es intentar recoger las opiniones de los empresarios, las necesidades, las incidencias que se dan en los polígonos, tanto de temas de mobiliario urbano como de, en fin, problemas de tráfico, problemas de circulación, a veces problemas de higiene, en fin, y tratamos de que se solucionen lo antes posible canalizando ese tipo de necesidades entre los empresarios y el ayuntamiento. El servei de Ribactiva inclou assessorament en finançament europeu, digitalització, responsabilitat social corporativa, emprendedoria i formació adaptada a les necessitats de les empreses. Es va destacar la importància d'invertir en el desenvolupament sostenible de l'àrea industrial, enfocant-se a millorar infraestructures i fomentar la col·laboració entre institucions educatives i associacions empresarials. I és que els polígons industrials formen part de Ribarrotxa i són una part prou important. Que és l'ocupació, treball per a les persones de Ribarrotxa, i també tenim un benefici econòmic. Les empreses que estan així dedicades paguen impostos al municipi i en aquests impostos tots sabem que es fan moltes coses, no? I també es reinverteixen així, per supost, en l'àrea industrial. Ribarrotxa té una àrea industrial molt important, que és coneguda no sols a nivell d'Espanya, sinó a nivell europeu, és molt important. Està a prop del port, de l'aeroport, és el nucli de comunicacions de l'A7 i l'A3, i per a Ribarrotxa tindre aquestes àrees industrials, que és l'enveja d'uns altres municipis, doncs du riquea i, sobretot, treball. Ens trobem en una situació molt delicada des del punt de vista mediambiental, amb un planeta que s'enfronta al canvi climàtic. Conscients de la seva gravetat, l'Ajuntament de Ribarrotxa va impulsar Ecorriba, una iniciativa primer educativa i que després ha donat lloc als premis del mateix nom. Estamos celebrando la quinta edición de los premios Ecorriba y en las categorías relacionadas con Ecorriba Circular, el premio Ecorriba Paisaje, Ecorriba Educativo, donde se dan dos premios, primero y segundo, Ecorriba Honorífico y Ecorriba Difusión. Con ello lo que se quiere es poner en valor las buenas prácticas ambientales que se están haciendo. Les iniciatives que es presenten són una aposta per millorar la societat cap a un model de desenvolupament més sostenible a tots els nivells. En la categoria Ecorriba Circular, el guanyador va resultar ITV Ice Makers. Nosotros presentamos un proyecto de economía circular y ecosostenibilidad,
que incluye no solo todo el esfuerzo que estamos haciendo como compañía a nivel ecológico en cuanto a nuestras instalaciones, también en cuanto al producto. Hemos hecho una evolución para hacerlo más ecológico y para entrar dentro de lo que sería la economía circular. El Premi Ecorriba Paisatge va anar per al Club Izard pel seu projecte de neteja de l'ecosistema natural. Deixem que començó a néixer la primera edició de neteja al teu ritme i ja les successives s'anomenaren neteja al teu entorn. La finalitat i l'objectiu d'esta iniciativa és la conscienciació de tota la població i sobretot dels més menuts, els nostres fills. A continuació es va entregar el Premi Educatiu, que va constar de dos premiats. En primer lloc, l'IES el Quint pel seu projecte titulat Agroecològics. Y en segundo lugar, el Centro Cervantes para plantar llavors y més. Es un proyecto que se ha desarrollado en la etapa de educación infantil en nuestro centro y con la colaboración del alumnado y el profesorado del IES el Quint hemos podido llevar a cabo pues un huerto escolar que vamos, ha sido una gran actividad para nuestro alumnado. Dues iniciatives que inculquen els valors de la sostenibilitat entre les generacions més joves. És molt beneficiós perquè planteamos una alternativa a una agricultura y una ganadería mucho más sostenible, comprometida con el medio ambiente y participar en estos premios pues es un aliciente para su formación. Després es va fer el lliurament del Premi Honorífic a FEMPES, l'Associació de Familiars i Persones amb Malaltia Mental de Paterna, l'Eliana i Sant Antoni. Finalment, el Premi de Difusió li va correspondre a l'influencer Javier Peña pel seu projecte Hope. El projecte Hope, que fundé jo hace 5 anys, és un projecte de divulgació en redes socials a través de vídeos virales centrados en soluciones frente a la crisis climática. Hay una parte de divulgación de la urgencia del problema, pero sobre todo nos centramos en qué podemos hacer, qué podemos impulsar y cómo podemos convertir, porque podemos convertirlo, esta crisis, esta emergencia, en la mayor oportunidad de la historia de la humanidad para evolucionar como sociedad. Sabem que estem davant un repte molt gran i complicat, però en el qual cada acció, per xicoteta que siga, suma el seu gra d'arena al canvi. Ecorriba reconeix a tots els que contribueixen dia a dia a fer d'este món un lloc un poc millor. Les 6enes jornades d'economia circular es van celebrar en el castell per intercanviar propostes que ens apropen a un model energètic sostenible de la mà d'experts en la matèria. L'històric castell de Riba-roja de Túria ha sigut l'epicentre de la innovació sostenible amb la celebració de les 6enes jornades d'economia circular, un esdeveniment clau que ha congregat a experts i autoritats sota el lema Energia Verda, Circularitat i Ciutadania. Avui estem en la 6ª jornada d'economia circular. És una iniciativa que es comença a l'Ajuntament fa 6 anys i el que portem ací és un reconeixement a empreses i a actuacions que fan aquestes de cara a el que és el canvi climàtic, l'economia circular, les famoses 3 R's de reducir, reciclar i reutilitzar. I així venen empreses a explicar-nos quin és el seu dia a dia per a combatir este problema que tenim avui en dia, que és la massificació de gent, la deforestació de llocs, i és perquè la gent agafi consciència de la problemàtica actual. Esta trobada ha servit com un fòrum d'anàlisi crític i constructiu sobre la problemàtica a la que ens enfrontem actualment. Vinc a parlar avui més que res de tot el tema de circularitat. Tenim el plàstic molt present en tots els sectors, en tots els aspectes de la nostra vida quotidiana, però la veritat és que el tema de circularitat, tota la gestió del residu, és un repte tant a nivell tecnològic, a nivell de volum i en molts aspectes. Aleshores, avui vinc a explicar això. Bueno, vamos a hablar de economía circular, vamos a hablar de sostenibilidad, vamos a hablar de los cambios que tenemos que hacer los ciudadanos en esos hábitos de compra y de consumo para intentar que el futuro sea más sostenible, porque o el futuro es más sostenible o vamos a tener dificultades en el futuro, sobre todo pensando en las generaciones que vienen. Nosotros hemos tenido la ventaja de tener una oferta de productos y servicios increíbles, de tener un entorno medioambiental imprescindible, y eso es lo que le queremos dejar a nuestros hijos y a nuestros nietos. No es lo mismo comprar unos electrodomésticos o una etiqueta energética G o C que A.
tenemos que comprar productos más eficientes, tenemos que empezar a exigir que se utilicen energías cada vez más renovables y más limpias, tenemos que limitar aquellos vehículos obviamente que contaminan y por lo tanto la emisión de gases de efecto invernadero, tenemos que reciclar bien, que los residuos vayan a cada tipología de contenedor. Al final tenemos que acostumbrarnos a que nuestro granito de arena va a aportar y va a hacer una gran playa, porque al final si cada uno de nosotros hacemos lo que debemos, posiblemente conseguiremos que tengamos futuro y que ese futuro obviamente sea mucho más sostenible. També es van tractar la transició energètica i la imperiosa necessitat d'avançar cap a una economia descarbonitzada. La administración tiene muy claro que la transición hacia un modelo descarbonizado es vital, es un desafío sin precedentes. Pero es vital alcanzar la soberanía energética basada en el impulso y la implantación de energías renovables que permitan el desarrollo de otros sectores, como puede ser el hidrógeno verde como vector energético, que permitan que todo el tejido industrial pueda nutrirse de una energía barata, de forma que sean mucho más competitivos y permitamos garantizar la existencia y el desarrollo de todo el tejido industrial. Esta posibilidad, tanto por medio del hidrógeno como por medio de las energías renovables, permitirá también el proceso de descarbonización de la movilidad, que tanta importancia tiene en una localidad como es la de Ribarroja, en la que es un ejemplo a nivel logístico e industrial y, por tanto, consideramos que es una de las vías más importantes para su proceso de descarbonización. Se está apostando muy fuertemente en este área desde el Ayuntamiento y desde la Generalitat. Queremos seguir colaborando, ayudando y sobre todo con nuestra herramienta del IBACE apoyarles financieramente en todo lo que sea posible. Amb estes jornades demostrem el compromís de Ribarroja de Túria amb el medi ambient i amb la sostenibilitat. Ja es pot dir que estem oficialment en època nadalenca, després de que el divendres s'encengueren per primera vegada l'arbre de Nadal i el Betlem en la plaça de l'Ajuntament, que aporten al municipi un ambient molt festiu. Ja estem al desembre, es nota en el fred, en l'ambient festiu i també, com no, en la decoració nadalenca. Ribarroja ja encés les tradicionals llums que decoren els carrers en esta època i ho va fer en un acte ple d'il·lusió i sentiment. Esta tarde, por fin, tenemos la encesa de las luces de Navidad, la encendida del gran árbol monumental, también de nuestro Belén municipal monumental y de todas las calles del pueblo. Por fin ya vamos, podemos decir que llega la Navidad y nos alegrará con sus luces y bueno, con todos los buenos deseos que tenemos para todos vosotros y vosotras en estos días. Abans d'esta encesa, els xiquets el van passar en gran amb les animacions en la plaça de l'Ajuntament, ballant i cantant cançons nadalenques. Per al gran encès de les llums van ser presents els falleres majors de Ribarroja, el seu president, la cort i tota la junta local fallera, així com el nou retorn del poble, don Javier Grande. Va encendre el més important, el més important que és l'ordinari, les nostres cases, els nostres hogars, les nostres famílies, on passa lo important. Ojalá siga un signe de pau, d'unitat, de família i d'hogar. El Nadal són unes dates d'estar amb la família, tan pròxima com aquella que no podem veure habitualment i amb els quals en estos dies ens reunim. Vindrà Nadal, vindrà la nit on tots estarem en família. Vindran els Reis Mags, que tenim que portar-se molt bé perquè tinguem els regals. I anem a gaudir d'una Ribarroja que pugui ser molt familiar, molt dedicada a les famílies i que se passen tots molt bé, totes les famílies. Són fetges que la família sempre s'ajuntem i és quan realment veus a tots junts i són festes molt familiars, que a la fi és el que més agrada a tot el món. Pues avui és un dia molt bonic perquè és l'encesa de llums del Nadal i en això ja donem per començament estos dies tan especials. I tenim moltes ganes de que comenci per estar tots reunits en família. Especialment són moments de molta il·lusió per als més xicotells de la casa, que viuen amb il·lusió la màgia del Nadal i l'any nou. Por los reyes. Porque nuestros regalos. Porque estamos con la familia. Porque quiero una Nintendo. Y muchas cosas más. Nos pueden dar muchos regalos y así jugar mucho con los juguetes que pedimos. Encès l'arbre de la plaça va ser el torn tradicional belén municipal que cada any se supera en realisme. Per a celebrar este dia, quina millor manera d'acompanyar l'ambient festiu que amb uns bunyols amb xocolata calent per calfar-nos ara que s'acosta el fred.
Ara sí que sí, ja podem dir que comença el compte enrere per a aquesta època tan emotiva de l'any. 5, 4, 3, 2, 1... El Nadal ja està molt prop en Riba-roja de Túria. Benvinguts de nou a Qüestiona't, la secció en la que aprenem junts curiositats sobre el nostre poble. Seguint el calendari de dades més destacades, esta setmana és el torn d'un document fonamental en la nostra democràcia, la Constitució espanyola. Aquest escrit representa un pacte social en el qual es detallen les normes i els drets de tots els ciutadans i ciutadanes del país. Cada 6 de desembre es commemora l'aniversari de la seva promulgació. Sabeu en quin any va ser? En el 1977. 1900 algo. 1899. 1375. En el 89, puede ser. La majoria dels que heu respost a través de les nostres xarxes socials dieu que va ser en l'any 1978. Encara que alguns altres no heu encertat per un parell d'anys, la resposta correcta és el 78, un moment clau en la història d'Espanya. Ara ens explicaran per què. La Constitució espanyola fou aprovada per les Corts Generals en sessions plenàries del Congrés dels Diputats i del Senat el 31 d'octubre de l'any 1978, aprovant-la el poble espanyol en referèndum el 6 de desembre i sancionant-la el rei el 27 de desembre del mateix any. Per a poder recollir en aquest text tots els principis bàsics de la nostra democràcia, la Constitució té una extensió considerable. Si et pregunte quants articles creus que té, sabries endevinar el nombre exacte? 169. 200? 300? 500? O lo menos 10. En esta pregunta estem davant un empat entre les opcions 169 i 178 articles. De seguida ens trauran de dubtes. La Constitució espanyola té 169 articles, 4 disposicions addicionals, 9 disposicions transitòries, una disposició derogatòria i una disposició final. Fa uns dies es va celebrar el 45 aniversari de la nostra Constitució. No obstant això, des d'ici 6 de desembre de 1978, el text ha tingut algunes reformes menors. Quantes exactament? Una, dos, tres o pot ser cap? Pues yo creo que reformarse no se han reformado, han puesto algún artículo, alguna cláusula o algo, pero yo creo que reformarse no. Yo creo que una, ¿no? Así, la respuesta guanyadora ha sido que no se ha modificado ni una sola vegada, pero he de decir que en este caso no teniu la raó. La respuesta correcta son dos, ya que la Constitución ha sido objeto de dos cambios en toda la seva historia. La Constitución es va reformar dues vegades, una vegada en 1992, per facilitar que els estrangers pogueren votar en les eleccions municipals. Ja havíem entrat en la Unió Europea i era un requisit que se reclamava. I l'altra, en el 2011, després de la crisi econòmica que va haver en el 2008, perquè se reclamava també des de la Unió Europea un procés d'estabilitat pressupostària i aleshores se va reclamar i se va posar que el deute públic era allò que primer se pagava dels deutes que pogueren haver. I això tenia que figurar en la Constitució. I això són les dues reformes constitucionals fins ara. Fins ací, un qüestionat especialment dedicat a la Constitució espanyola, un document fonamental per a tots que és la base dels nostres drets, llibertats i deures com a ciutadans i ciutadanes del país. La setmana que ve tornem amb un nou tema que tractarem en profunditat i del qual aprendrem, de segur, moltes curiositats. Bona nit, aficionats a l'esport. Benvinguts a la nostra actualització setmanal, on repassem els últims esdeveniments dels nostres clubs locals. Comencem amb l'handbol, on l'equip taurons ha demostrat la seva força en vèncer 24-33 fora de casa contra el Pujol, un adversari que sempre és complicat. Esta setmana prenen un merescut descans pel pont,
A més, un aplaudiment al club per organitzar el seu campus de Nadal, un esdeveniment que, sens dubte, serà una experiència inoblidable per als nostres joves talents. Passem al futbol 11. El Racing Ribarroja està organitzant un emocionant torneig este cap de setmana amb les categories prebenjamí, benjamí i aleví, jugant, aprenent i competint per la victòria. Ara veurem un vídeo que ens han enviat els nostres companys del Racing per a conèixer més detalls. La verdad es que tenemos unas grandes expectativas, tenemos mucha ilusión. Es el primer torneo nacional del Racing Ribarroja y pues la ilusión es tremenda. Van a venir 48 equipos de la Comunidad Valenciana, tanto de la provincia de Castellón, provincia de Alicante, por supuesto provincia de Valencia. Van a venir equipos de otras comunidades autónomas. Vamos a tener a los dos referentes de la Comunidad Valenciana, como son el Valencia Club de Fútbol y el Levante Unión Deportiva. Con lo que nuestras expectativas son pues, grandísimas. Pues el formato de competición van a ser 3 días. Miércoles jugará la categoría pre-benjamín, el viernes jugará la categoría levín y el domingo jugará la categoría benjamín. Y en todas las categorías el sistema de competición va a ser el mismo. Son 4 grupos de 4 equipos, 16 equipos en total por categoría, y se jugará fase de clasificación y una vez clasificados tendremos fase oro y fase plata en las 3 categorías. Pues nada, solo nos queda invitaros a nuestro primer torneo nacional del Racing Ribarroja. Por supuesto, toda la familia Racing estáis invitada a venir, participar, disfrutar de estas jornadas de fútbol apasionantes, y a toda la familia del fútbol, lo mismo, que el Racing es vuestra casa y esperamos que disfrutéis de este gran torneo. Segur que ho passaran genial. Altres notícies de futbol. El primer equip de Ribarroja va enfrontar un repte enorme contra la Vall d'Uixó. Finalment van perdre 2-1 en un partit vibrant que es va decidir en el descompte. Malgrat no haver lliga esta setmana, es preparen per a l'emocionant trobada de la nostra Copa, que serà este divendres, a les 7 de la vesprada, en casa del Canet. En natació, encara que no hem pogut realitzar l'entrevista planificada a causa de les festivitats, no hem pogut quadrar els horaris, sabem que l'equip va estar competint esta setmana, este cap de setmana a Gandia. Pronte es portarem més detalls sobre els seus esportistes en l'entrevista que esta setmana no podem fer, però que els toca d'ells. Per a finalitzar, el futbol sala. El primer equip del club va tindre una desafiadora trobada contra l'Olleria. Finalment van perdre 1-5 el dia de la presentació del club. Malgrat que el partit va començar molt bé per a l'equip local, un gol primerenc al principi de la segona part va deixar baix mínim l'ànim dels jugadors. L'equip es manté ara motivat per al seu pròxim partit contra el Maristas Levante aquest cap de setmana. I també volem deixar-los amb la notícia de la presentació del club. Per desgràcia, per motius d'agenda no varen poder estar, però els companys del Club Futbol Sala ens han fet arribar les següents imatges. El Club Futbol Sala Ribarroja va dur a terme amb molta il·lusió la presentació oficial dels seus equips de la temporada 2023-2024. Bueno, pues avui anem a fer la presentació del club con tots els anys. I bueno, esperem passar una vespradeta molt bonica i molt xula per als nanos i per a tots els que vulguin vindre. Pues la verdad es que es un día muy emocionante, muy bonito a la vez, porque nos reunimos todos los equipos aquí en la presentación, vienen todas las familias y la verdad es que es un día muy bonito, muy emotivo. En el transcurs de la jornada van anar nombrant un a un tots els jugadors del club, acompanyats dels seus entrenadors i sponsors, per a que tota la massa social del club els conega. Este año contamos con 10 equipos y más o menos tendremos unos 120-130 niños en toda la escuela, contando categorías senior y hasta prebenjamines. Enguany, el club farà un parell de presentacions especials. Con la novedad de tener por primera vez un femenino, que hacía tiempo, muchos años que no teníamos. Este año el primer equipo ha puchado a tercera división. Estem ahí, además comenzamos muy bien la liga, que estem ahí aguantando. També es va homenatjar a Marcos Fernández, jugador que acaba la seva etapa esportiva al club després de molts anys. Així com de l'agradada animació La Marea Roja, un grup pioner de persones format per jugadors, familiars i amics que ha seguit i animat els equips del club per a convertir-lo en un entorn familiar i que està creant tendència als voltants. Thank you.
bueno, continuen creixent, que és el que volem. En definitiva, una jornada per a celebrar l'esport. Això és tot per avui. Continuem fent costat als seus clubs locals i ens veiem en la pròxima actualització esportiva. Molts veïns i veïnes haveu aprofitat per a fer pont, així que pot ser més interessant que mai veure la previsió meteorològica d'aquest cap de setmana. Comencem amb la nit d'avui mateix, la matinada del divendres, on els núvols s'aglomeren i ens prometen una alta probabilitat de pluges. Com podeu observar en el següent mapa, hem marcat en blau per a indicar les zones que es veuran afectades. Ahí estem nosaltres. I pot ser ens caiga pluja durant esta nit. Durant el dia s'espera un cel parcialment ennuvolat, acompanyat de vents del nord-est, que bufaran amb prou força, aconseguint velocitats de més de 65 km per hora. El dissabte ens espera un dia parcialment assolejat. Les temperatures es mantindran suaus, fluctuant entre els 7 i els 21 graus, amb vents algo més suaus que el de l'anterior dia, procedents de l'oest esta vegada. I, per cert, per a tancar el cap de setmana, el diumenge esperem un cel parcialment ennuvolat, però amb una disminució notable en la probabilitat de la pluja, donant-nos així l'oportunitat perfecta per a gaudir d'aquest últim dia de descans després del pont. Aquestes previsions estan en la línia habitual per a aquesta època de l'any. I així i tot, no deixen d'observar i actualitzar l'estat de la meteorologia, perquè pot canviar en qualsevol moment. Per cert, parlant de fenòmens meteorològics, per a la nostra secció fotogràfica, la nostra benvolguda veïna Belén Chill ens regala aquesta imatge d'uns núvols anomenats altocúmuls, que per cert solen aparèixer quan està a punt de canviar l'oratge, ja que formen unes masses d'aire humit que s'eleven i es refreden fins a aconseguir el punt en el qual el vapor d'aigua es comença a condensar formant gotes d'aigua molt xicotetes i cristall de gel també molt xicotets per a mantindre's allà dalt. Estos núvols tenen una aparença de cotó. Són com cotonets en capes o en taquetes que, depenent de la forma que vagin agafant, poden ser inclús premonitoris de tormentes elèctriques. Laura Esteve, molt matinera ella, ens ha enviat una foto a l'alba en el punt on el sol es troba entre els campanaris de la nostra església. Els colors del cel en tons taronja, groc i blau creen una pintura viva que només la naturalesa pot oferir. Gràcies per participar, Laura. I per últim, però no menys important, Consuelo Luján ens envia la fotografia inversa a la de Laura. Passa de l'alba a la posta de sol, de l'oest a l'est, però el que sí que és igual és la bellesa d'un cel preciós que tiny de colors càlids i alhora freds el nostre poble. Igual que Belén, Laura i Consuelo, podem participar en la nostra secció fotogràfica enviant-nos les seues imatges al 621-39-92-50. Gràcies per acompanyar-nos de nou. Nosaltres estarem ahí, faça fred o calor, de nit o de dia laboral o festiu, treballant per oferir-los un programa proper, fet amb carinyo, que siga de vostès, veïns i veïnes, un programa per a tots els ribarrotxers. Passen un gran cap de setmana. Aquest cap de setmana anem a poder gaudir de dues pel·lícules projectades en l'Auditori Municipal. Per una part, Wish, el poder de los deseos, per a un públic infantil, es podrà veure el dissabte a les 6 de la vesprada i el diumenge a les 5. Per l'altra, la nova pel·lícula de los Juegos del Hambre, balada de pájaros, cantores y serpientes, estarà en pantalla el dissabte a les 10 de la nit i el diumenge a les 7 i mitja de la vesprada. Fins ací, un nou programa de Ribarroja TVU. Gràcies per participar, veure'ns i donar-nos suport una nit més. Nosaltres seguim treballant per portar-vos la setmana que ve el vostre programa, el programa de tots, perquè Ribarroja sempre TVU.